Somos campeones de Gerona, ha sido una liga muy larga, solo perdimos dos partidos en fase regular y en esta fase no hemos perdido ninguno. Hemos conseguido una cosa que hacía muchos, muchos años que aquí no se vivía y ahora vamos a por de Cataluña, no hay más. Seguir trabajando y para de Cataluña. Bueno, a part d'això, ha sigut un partit molt bo, no? Ha sigut un partit molt bo, ens ha costat molt entrar en el partit perquè era un partit que nosaltres havíem estat estudiant tota la setmana, els jugadors estaven molt nerviosos perquè sabia que el que ens jugaven, sabia que era un partit que els costaria entrar, però després en el segon quart ja cada vegada hem estat jugant millor, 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 i al final ja hem fet la nostra defensa, una defensa dura, agressiva, que ha sigut la que ens ha portat a la victòria final i que siguem campions de Girona. Doncs vinga, molta sort per a Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. Partit perquè és molt important, ja que ara mateix ja sou campions de Girona. Home, és lògic, no?, que estiguem nerviosos, però sabíem que tenia molta importància aquest partit i sabíem que si avui guanyàvem ja teníem el campionat i ens hem tret un pes a sobre ja. I ara poder anar amb els dos partits que ens queden amb tranquil·litat i després per als campionats de Catalunya, que també els volem aconseguir. Thank you.
Cames, cames! Molt bé. Yeah.
anar de fotre el dia. El Pep, al final ha fet de gos. Al final ha anat a fer de gos. Vamos! Vamos!
Molt bé, Uri! Molt bé!